Enguany ha sigut un any diferent. Després dels difícils mesos de confinament, els ciutadans i ciutadanes de Manises estem recuperant a poc la nostra normalitat. Una nova normalitat que ens obliga a estar més alerta que mai, ja que no hem d'oblidar que el virus encara està present. Per això, hem de seguir complint amb les mesures sanitàries i de seguretat. Porta la mascareta, tant en espais a l'aire lliure com espais tancats, ja siguen públics o privats. Recorda, en les terrasses també has de portar-la sempre que no estigues consumint. És important que mantingues la distància de seguretat d'almenys 1,5 metres amb altres persones. D'aquesta manera evitem aglomeracions. A més, has de llevar-te les mans amb freqüència i seguir unes recomanacions d'higiene bàsiques. Quan isques al carrer, respecta els protocols anticovid a les instal·lacions municipals i als comerços, així com els aforaments establerts. Cal actuar en sentit comú i no baixar la guàrdia fins i tot en el nostre entorn més pròxim. Frenar aquest virus és responsabilitat de tots i totes i des de l'Ajuntament de Manises apel·lem a la teua responsabilitat, que sens dubte també és la nostra. Ens ajudes a lluitar contra el virus?